Hòstia, vas a ficar la movera, no? Gràcies perquè cada vegada estem més units. Falten algunes coses que les mirarem de fer venir, que encara no s'ho creuen, que a Osona tenim aquest ambient, que els hem de fer creure que tenim. Aquestes mans no se senten, Les colles d'aquesta comarca. Una vegada més, a la plaça Major de Vic ens ha acollit en aquest esdeveniment comarcal. Tots tenim encara en ment la celebració de la ciutat gegantera l'any 1999 a Vic. Escolteu-me, moltes gràcies de ser Vic, moltes gràcies d'haver vingut i moltes gràcies a tota la gent gegantera per la feina que feu. Vosaltres sou la gent que esteu mantenint la identitat dels nostres pobles, la identitat de la nostra comarca. Sou la gent que dia a dia, amb la vostra afició, ens manteniu el valor de la cultura catalana, i això és fonamental. Estem molt contents que aquest any hagueu estat a Vic i sapigueu, diguem-ne, que Vic com a cap i casal de la comarca d'Osona és casa vostra. O sigui, per tot el que necessiteu, Vic estarà amb vosaltres. Moltes gràcies i bona festa.